El Centre d'Estudis Locals de l'Eliana, amb la col·laboració de l'Ajuntament, inaugura la setmana Ovidi Montllor, on l'artista valencià centra les activitats de la programació. L'Eliana va inaugurar la setmana dedicada a Ovidi Montllor, amb un acte en el Centre Sociocultural on es va poder veure una exposició de Jordi Albinyana, basada en 10 dels temes musicals del desaparegut artista Alcoià. Tenim així a Jordi Albinyana, l'autor de l'exposició dedicada a l'Ovidi Montllor. En què consisteix aquesta mostra? Bueno, pues esta exposició consisteix en 10 gravats, 10 imatges, que són 10 il·lustracions de 10 cançons d'Ovidi, i en la mostra puguem veure els 10 gravats, i a més la peculiaritat que té és que puguem veure també les 10 planxes, són gravats fets en fusta, i uns quants dels esbossos del procés de creació. Estan els gravats que estan exposats i alguns que no s'han fet al final. L'actor Pau Esteve Calatayud va retre homenatge a l'Ovidi declamador, amb el seu espectacle Elegia a Ovidi. Som nosaltres que ens agradem. La posteritat necròfila, necròfana, canona. De fet, les tesis doctorals no me serveixen, que encara puc ser toxi el cul. A l'esdeveniment, organitzat pel Centre d'Estudis Locals amb la col·laboració de l'Ajuntament, van acudir nombrosos veïns i ha sigut el punt de partida de tot un seguit d'activitats que tindran lloc a l'Eliana. Rafa, per què l'Ovidi és tan important per al cel de l'Eliana? Nosaltres, des del Centre d'Estudis Locals, ja portàvem molt de temps darrere de la figura d'Ovidi. Ovidi, cantant, poeta, rapsoda, escriptor, és una persona que ha col·laborat, ha contribuït en el món de la cultura del nostre país. És una persona que ha lluitat molt per les llibertats de les persones i els drets socials. I creiem des del Centre d'Estudis Locals que es mereixia, després de 20 anys d'estar de vacances, com ell dia, ja és hora que des del nostre Centre d'Estudis Locals retem un homenatge a aquesta figura tan important per a nosaltres. Pura, a més d'aquesta inauguració, què més coses aneu a fer? Sí, la veritat és que tenim molt més actes a banda de la inauguració d'avui. El proper dimecres ja tindrem al nostre abast l'Ovidi actor i per tant tindrem una projecció d'una pel·lícula Amanece que no es poco. El divendres 22 parlarem dels llibres que s'han fet al voltant de l'Ovidi amb Núria Cadenas, escritora i periodista. Vindrà ella, que té un llibre que es titula així tal qual, l'Ovidi. El 24 tindrem una matinée molt especial perquè anem a fer així una de les primeres projeccions d'un vídeo, d'un documental que s'ha fet per Carlos i Sergi Miralles, els productors, i Vicent Amarit, el seu director, sobre la vida d'Ovidi, que es diu l'Ovidi, making of de la pel·lícula que mai es va fer, i on estarà, si les Corts Espanyoles li ho permeten, Rosana Pastor, perquè i tindrem també a Elena Montllor, que com sabeu avui no ha pogut estar així. Després tornarem a fer una projecció com a cloenda, que serà el dia 29, i serà La ciutat cremada, la primera pel·lícula de llargometratge feta en català. Per tant, jo crec que és una important obra de retrobar-la, perquè és de l'any 76, per tant és una obra de la transició que també marca molt el que era l'Ovidi. I junt a això tindrem en la cloenda el nostre cor de l'Eliana, que està ara, com molt ben saps, Mariela, preparant cançons per a l'Ovidi. Esperem que vos agrada aquesta quincena. El Cel l'ha treballat amb molta il·lusió i amb molt de cor.